tot plegat ens acompanya aquí a l'estudi de Ràdio L'Hospitalet, l'Enric Alloza. Bon dia. Hola, bon dia, Carolina. Ell és fotoperiodista i coopera amb les ONGs Acció Solidària Vallès i Caravana Solidària precisament a la regió de Casamance, al Senegal, i fruit d'aquest contacte amb la població local i amb les dones del país, sobretot les dones de les zones rurals, s'ha decidit a portar a terme la denúncia de la pràctica de l'ablació i proposar algunes mesures per disminuir la seva presència. Té uns 11.500.000 habitants i el Gran Dakar, per exemple, té 3 milions. Aquí segurament l'ablació a les ciutats grans es practica molt poc. Però aleshores, clar, a poblacions amb majoria musulmana, com és a la major part de les poblacions de Casamance, aleshores aquest tant per cent pot arribar. Jo m'he quedat esgarrifat quan ho vaig saber, i quan algú m'ho va confirmar vaig pensar que s'havia de treballar en contra de l'ablació. Doncs pot arribar a això, al 80 o el 90%. Això vol dir que 8 o 9 de cada 10 nenes entre 0 i 4 anys se'ls extirpa el clítoris i moltes vegades se'ls talla els llavis interiors de la vulva. És cru dir-ho així, però és el que és. Aprofitant la teva experiència al Senegal, m'agradaria que ens comentessis com es viu l'ablació en els poblats, que són les zones que pel que comentes es practica més. Es viu com una festa. Es viu com una festa entre les dones. Les dones més grans, les que ho fan, normalment tenen més de 60 anys, i si ho fan entre les nenes de 0 i 4 anys és perquè no ho fan anualment, i aleshores no ho fan quan la nena té 1 any o té 2 anys, sinó que tenen aquest període de 3 o 4 anys per fer l'ablació. En poblacions del Bluff, de la Baixa Casamance, que és la que més conec, properes a Tionquessil. Tionquessil és una població de 15.000 habitants, amb un relatiu hospital, però en poblacions més petites com Tiobon o Cartià, com Olomp, o les que volten aquesta zona, que és una zona molt aïllada, aquí es viu com una festa. Com és vista una dona que ha patit l'ablació? En principi, per la majoria... Aquí sí que els homes ja hi intervenen d'una manera directa, i és que una dona, no et diré com veuen una dona que ha patit l'ablació, sinó et diré com veuen una dona que no ha patit l'ablació. I una dona que no ha patit l'ablació, en principi, està rebutjada per la majoria d'homes. Però el Sandra Valent, al periòdico, ens diu: el problema és que en certs pobles la noia amb un clítoris intacte ho tindrà difícil per trobar marit. Serà repudiada per la comunitat. Hi ha la falsa creença que les dones que no han estat mutilades són com prostitutes, perquè senten desig constantment i no es poden reprimir. Aquesta tradició masclista, perquè no se li pot negar aquest qualificatiu, es perpetua de la mà de velles curanderes. Les mateixes àvies o les dones més grans són les més acèrrimes defensores de l'ablació. Això ho diu Sandra Valent, que vaig coincidir amb ella a l'últim viatge, justament a la població de Cafontín, que ara n'estàvem parlant. Això està publicat al periòdico, i podeu trobar l'enllaç de l'article complet també a proablacions.cat. Dèiem que sovint aquesta pràctica es justifica per motius religiosos. Com comentaves, amb aquesta cita s'erigeix com una manera d'assegurar-se la virginitat abans d'arribar al matrimoni. Vosaltres, a través de les ONGs, teniu diferents tallers amb dones. Sí. És complicat, ens has comentat abans, treure el tema de l'ablació. Quina és l'opinió d'aquestes dones amb les quals vosaltres treballeu mà a mà, que teniu una certa confiança? De moment, he de ser sincer, Carolina, i el tema no s'ha posat damunt de la taula. L'altre dia, per exemple, parlava amb la Toñi Pérez. La Toñi Pérez és d'Acció Solidària Vallès, membre activa. Jo vaig quasi tots els viatges amb ella, ara per tema personal no hi vaig. Aleshores ells marxen avui, arriben a Banjul, a Gàmbia, i demà estaran a Tionquessil, i aleshores ella col·labora amb mi, i aleshores ella, que té tracte directe amb els grups de dones de Tionquessil, és un tema que el posarem damunt de la taula, o intentarà.
intentarà, si més no, posar-lo damunt de la taula. L'altre dia parlava amb Conxita Morte del Col·lectiu per la Igualtat amb la Diversitat, d'aquí mateix del barri de Collblanc, i aleshores em va reconèixer que aquest tema no l'havien posat damunt de la taula. Jo el que vull fer amb tot això és com a mínim fer una crida als membres d'ONGs que actuen en zones que els hi consta que hi ha l'ablació, que aquest tema és un tema incòmode, però és un tema que s'ha de posar damunt de la taula. Rebem diners de la Mesa de la Solidaritat, que és una branca de l'Ajuntament de Sant Quirze. L'Ajuntament de Sant Quirze destina, fa que aquest any és el 0,85% dels impostos, a projectes en aquest cas a Senegal, tant a Tambacounda com a Tionquesil. I aleshores nosaltres anem allà a portar coses que han pagat els homes i dones de Sant Quirze. I jo penso que els homes i dones de Sant Quirze, si els preguntéssim què pensen de l'ablació, el 100% diria que estan en contra de l'ablació. I aleshores nosaltres aquest tema l'hem de posar damunt de la taula. Tots tenim a Casamance o allà on sigui uns llocs on anem, i evidentment jo puc incidir sobre 3-4 poblacions que conec, que tinc relació, però ha de ser com una mica de taca d'oli, no? Vull dir que els homes i dones que formen part d'ONGs i que ara m'estan escoltant, és un tema que s'ha de posar damunt de la taula, que serà incòmode, que serà difícil de tractar, però que s'ha de plantejar. Ara fa uns mesos, jo diria que va ser el març o l'abril, una mossa d'esquadra de Barcelona, que era intendent del districte de Poble-sec, Montjuïc-Poble-sec, van anar a Gàmbia. I aleshores van iniciar, jo vaig veure el programa per TV3 i bé, em va semblar molt correcte tot el que van dir, van parlar amb els caps dels poblats i semblava que amb els caps dels poblats havia tret un compromís de Proablacions.cat podia ser l'inici d'una plataforma on s'uníssim gent que en principi, si entreu, hi ha una mica l'explicació del que es pretén amb aquesta web Proablacions.cat, i en principi neix per denunciar la pràctica de l'ablació. Vol ser un punt de trobada de les persones que treballen en zones del planeta on tenim coneixement que es practica l'ablació, i després la gent que vulgui col·laborar és per intentar lluitar contra i veure com ho podem fer. És un tema difícil, és un tema llarg i són temes que són sí, molt culturals i històrics en aquests pobles, però de més verdes en maduren. Aquesta voluntat d'incidir en l'erradicació de l'ablació des de l'impuls d'aquest web Proablacions.cat, i esperem que sigui tot un èxit i a poc es pugui anar conscienciant tant a la població d'allà com a la d'aquí, perquè també influeixi o destini aquests recursos per poder dur a terme projectes en contra d'aquesta pràctica, la mutilació genital femenina. Moltes gràcies, Enric Alloza, per haver-nos explicat aquesta situació. Gràcies a tu, Carolina, i a Ràdio L'Hospitalet per donar-me aquesta oportunitat. I tant de bo sigui tot un èxit. Gràcies, bon dia. Gràcies.